Les lesions de turmell a la pràctica del futbol són una de les més freqüents de lesions que hi ha durant la pràctica esportiva. Són lesions que moltes vegades, al ser tan freqüents, passen una miqueta més desapercebudes o els hi resta importància. Realment, l'esguinç de turmell pot ser un esguinç de qualsevol dels dos lligaments, de la part de dintre, de la part de fora, i l'ideal és tractar-lo com si fos una lesió important, que és el que és, per intentar immobilitzar-lo durant uns dies, intentar mantenir-li una bona teràpia amb gel, una bona teràpia de repòs i ser valorada per mirar quin grau de lesió tenim. Hi ha 3 tipus de lesions. La primera seria un esguinç d'un grau 1, que és el més lleu, és el més banal, és el que ens pot permetre caminar, però que l'ideal és fer un tractament d'un repòs esportiu durant uns 10 dies i veure una miqueta com va la progressió. Un esguinç de grau 2 pot ser un esguinç en què el turmell està molt més inflat, està molt més dolorit, ens pot impedir caminar i aquests s'han de veure una miqueta més en compte. Evidentment, un grau 3, una lesió completa dels lligaments, doncs pot tenir un caire quirúrgic que també s'ha d'avaluar. La idea principal és que aquestes lesions tinguin un tractament adequat, perquè si no moltes vegades poden quedar seqüeles o poden quedar lesions associades, amb la qual cosa és important que el vegi algun metge, que el vegi algun especialista. En quant al pronòstic, en un esguinç d'un grau 1, el pronòstic és un pronòstic bo. Al contrari que la gent es pensa, la readaptació, la tornada a jugar pot anar al voltant d'un mes, més que de 10 dies si surto a córrer, i així anem augmentant el temps segons el tipus de lesió que tinguem. En un grau 2 poden ser unes 6 setmanes, en un grau 3 poden ser al voltant d'uns 3 mesos i fins i tot, si aquest turmell queda inestable, pot requerir un tractament quirúrgic.